M'encanta que la gent pensi tant. No té una vessant eròtica, no sé que el propi client li vulgui donar la vessant eròtica, ¿vale? Aquí simplement el que estem és fer una segmentació de mercat, que crec que és bastant adient, perquè nosaltres tenim el Mònica, que el Mònica permet als nens, que té un gran jardí, que té columpios, i aquí el Boutique, que és un hotel molt més petit, que s'ha pensat en molt més confort, doncs el que volem és donar-li al client una altra cosa, és a dir, busquem un client que tingui molta més mobilitat, és a dir, que, per exemple, que se'n pugui anar al Priorat, que pugui anar de restaurants, vull dir que no sigui un client tan lligat amb una mitja pensió com el típic que tenim aquí, no? Vull dir, el concepte és una mica diferent, vull dir, el concepte no és tant una vessant eròtica, però sí que pugui ser una miqueta el que tu vulguis de vacances. És a dir, per exemple, banyar-te a la nit, per què no? A més, vull dir, tenim una situació a la piscina que vull dir que a l'estiu estarà brutal ficar-se dintre de les hamaques a plena nit i prenent un gin tònic, si vols, dintre mateix de la piscina. Per què no? Saps? Vull dir, lògicament en gots de plàstic, perquè si no trencaríem la norma. Però vull dir, són petites cosetes diferents que és el que et fan que pugui ser un adult oli. A més, vull dir, a part d'això, vull dir, a veure, un hotel, què és un hotel? És que tingui llits, d'acord? I vendre aquestes habitacions amb aquests llits. Nosaltres, lògicament, a l'Adults Only també té els llits normals i corrents, amb una gamma de llit més alta, si tu vols, però la diferència és que no hi haurà nens. La diferència és que, vull dir, la música estarà més alta. La diferència és que, vull dir, que les normes, vull dir, no les volem tan estrictes. Per exemple, un esmorzar normalment en un hotel acaba a les 10. Nosaltres no, nosaltres l'acabem a les 11. Per què? Perquè entenem que venen a descansar. Vull dir, el concepte són els petits detalls que et fan la diferència. Després, vull dir, tothom li dona molt incapeu a el que és la paraula Adults Only. I, en canvi, no se'n fa ressò del boutique, quan jo crec que potser és tant o més important. Explica'ns què és el boutique, què li dona el boutique? Clar, el boutique és que tu li dones, és donar-li una miqueta més de sutilesa al producte. Exclusivitat, potser també. Indiscutiblement, tot va lligat, no? Com també anirà lligat una miqueta amb el preu. Vull dir, a veure, aquí el que nosaltres hem anat a buscar és un target una mica més elevat. Vull dir, per exemple, el que és el tema acústic està molt estudiat. Vull dir, tu tanques les portes del boutique i no sents absolutament res. És el silenci. I això, lògicament, el poder descansar d'aquesta manera té un preu. I les separacions s'ha agafat el màxim que hi ha al mercat perquè no pugui sentir el veí. Amb unes teles sumament grans, brutals, les perfileries. Vull dir, tots s'han anat a buscar una gamma alta, saps? I això és vol dir boutique. Això vol dir boutique. Vol dir que el gramatge de les tovalloles sigui un bon gramatge. Vol dir que l'esmorzar sigui un bon esmorzar, que te puguis prendre un smooth fet de bon dematí, fresc i liquat cada dia. Vull dir, són aquestes petites cosetes que et fa que sigui un boutique. I, en canvi, la gent no li està donant l'importància. És més pijaria, si tu vols dir-li. És més exclusivitat. Clar, jo t'anava a preguntar que quins beneficis té, però dedueixo que per tot el que m'estàs explicant, un d'ells és la llibertat i l'altre també que és un hotel que res està situat a l'atzar, que al final tot té la seva finalitat i tot busca un què. Tot, perquè a més, vull dir, és un hotel que és molt modern, és molt mediterrani, és molt càlid. Vull dir, pensa que està al mateix espai de jardí, vull dir, està tot estructurat. Vull dir, la Belén, la paisatgista que ho van fer, vull dir, ho van tindre claríssim. Les plantes mediterrànies. Vull dir, el que volem ofertar és el que tenim nosaltres. Vull dir, sempre anem a buscar coses de fora, plantes exòtiques. No, quines són les nostres? Quines sobreviuen bé? Què és el que volem ensenyar? És que són precioses, no tenim per què anar a buscar una altra cosa. Saps? Els tons nostres. El sostre que està fet, tot el sostre de la planta baixa, tot el sostre està fet de fusta de castanyer. Tot de fusta natural. Vull dir, que això és el que li dona un caliu brutal. A més, hi ha una altra cosa, vull dir, és un concepte d'hotel que és obert, no és tancat. Vull dir, no està parcel·lat. No està parcel·lat. I el mateix a l'estiu, que això veurem el que el client decideix, però la idea és que tot és obert. Vull dir, l'hotel no acaba on acaba la finestra.
l'hotel acaba, realment, la planta baixa acaba realment a on acaba el territori del Mònica, o el llindar on tenim realment la valla de separació, saps? Mònica, hi ha famílies amb fills que apostin per aquest tipus d'hotel com a forma de desconnectar, de dir, doncs mira, deixo els fills amb els meus pares o amb els meus sogres i me'n vaig un cap de setmana exclusivament per mi i, com deies tu, desconnectar i gaudir, ja està, no hi ha res més. És que no hi ha cap més secret, vull dir, és que, a veure, la discriminació un la troba en qualsevol cosa i en qualsevol moment, vull dir, és important ser crític a la vida, però també és important ser obert i ser intel·ligent i veure on hi ha el problema o on no hi ha el problema. Vull dir, hi ha molts hotels, moltes tipologies d'hotels, uns t'ofereixen una cosa, uns altres una altra, i simplement hem intentat segmentar una mica més el mercat, ni millor ni pitjor, és un altre tipus de mercat. M'entens? Vull dir, hi ha hotels que accepten gossos, hi ha hotels que no accepten gossos, hi ha hotels que fan, si tu vols, que fan a cada 2x3 tenen activitats, i hi ha nosaltres que no en tenen. Per exemple, el Boutique és un hotel que no tindrà activitats, no tindrà música a la nit. Vull dir, el client que nosaltres anem a buscar no vol música a la nit. Si vol la música se la ficarà ell la seva pròpia, saps què t'ho vull dir? Entenc perfectament. Mònica, preguntar-te també, obrir en plena pandèmia. T'anava a preguntar que per què vau decidir obrir un hotel d'aquest estil, ja m'ha quedat clar que és també per segmentar al públic i perquè ja teniu el Mònica i buscava una cosa diferent, però obrir en plena pandèmia, això sí que és una cosa que m'ha cridat molt l'atenció. Portem un any i poc amb aquest virus. Com és que decidiu tirar endavant ara el projecte i obrir fa escassa una setmana? A veure, primer, vull dir, teníem la valoració de poder obrir el Boutique o el Mònica. Vull dir, nosaltres vam veure que tal com estava el mercat era molt més adient obrir el Boutique. Era molt més adient obrir el Boutique. I simplement, doncs, també era una oportunitat de nosaltres fer, doncs, ja un petit mostreig de l'acceptació del producte. Perquè, clar, vull dir, nosaltres quan creem un producte, vull dir, l'empresari crea coses i tenim unes idees, però no sabem mai quin serà el resultat, perquè moltes vegades fem una cosa i pensem una cosa i el resultat n'és una altra diferent, saps? I al cap i a la fi, al final, el client final és el que sempre té la raó i el que decideix si el producte és vàlid o no és vàlid. Aleshores, simplement nosaltres volíem fer un sondeig i el sondeig va sortir molt positiu. La gent va quedar gratament satisfeta i molt bonic. És que, a més, és un concepte d'hotel que no n'hi ha cap a Costa. Aquí, a la Costa Daurada, així no n'hi ha cap encara. No, ha estat pioner buscant aquest tipus de target. Insisteixo, és la unió del Only Adults i el Boutique. Vull dir, és important fer aquest link. Mònica, va obrir en plena Setmana Santa, com comentaves, teniu, si no m'equivoco, 20 habitacions. Com va anar? Quan vau poder omplir i quina va ser la resposta i la rebuda per part dels... La veritat és que, vull dir, pensa que era un hotel totalment desconegut, que no tenien cap mena de nom, que no hi havia cap report fet i aquest era una mica la... Tens reviews d'altres clients, que jo és una cosa que no sé la gent, però jo em sol guiar molt en veure opinions d'altres clients i tot això, i clar, ells no ho tenien, és veritat. Clar, no tenien, per tant, vull dir... Però per això mateix vam decidir que era el moment de fer-ho, saps? Vull dir, perquè si més no, després quan entrem dintre de la normalitat, doncs aleshores ja tindrem 4 o 5 reviews, no sé el que hi pot haver, no? Aleshores, doncs, perdona, quina era la pregunta que m'has dit? Ara, Paula. Quina va ser la rebuda i que, si no m'equivoco... Sí, dels clients, és veritat, els reviews estaven parlant, perdona. No, els reviews van anar molt bé, vull dir, la veritat és que em sembla que força bé, vull dir, sempre, lògicament, hi ha algú que potser que no li agrada tant el concepte, és perquè ja t'ho estic dient, és una mica diferent, no? Tu entres i et trobes amb música, saps? I se't demana que, per exemple, que el mòbil, perquè com que és tota una planta tota oberta, com t'he dit abans, que el fiquis en vibració, saps? Per no molestar l'altre client. Clar, són petites cosetes que són un plus, que però potser per un altre client seran un punt negatiu. Vull dir, és com tot, no? Sempre hi ha gent que està a favor de les coses noves i gent que prefereixen estar com fins ara, no? Vull dir, però insisteixo, hi ha diversos tipus d'hotels i cada client té el seu perfil d'hotel. A mi personalment, vull dir, jo soc una persona que quan viatjo sempre vaig a buscar hotels petits,
sempre. Clar, s'ha de provar i llavors s'ha de veure què escolleixes quan ho proves tot. Mònica, preguntar-te una mica també per com preveieu l'estiu, ara que han tornat també les restriccions del confinament comarcal una altra vegada. No sé com ho veieu tot de cara a l'estiu i aquestes properes setmanes. Home, no ho veig massa bé, sincerament, no ho veig massa bé. Vull dir, tots tenim l'esperança de les vacunes, sabem tots amb quin tant % de vacunació estem, ara hem obert, tornem a estar tancats sense saber el cost que això implica i tot a nivell de maquinàries. Vull dir, nosaltres, per exemple, ara hem obert el botic, hem arrencat totes les màquines, i clar, ara se tornen a parar i hem de tornar a fer la posta a punt de tot una altra vegada. A més, els hotelers tenim una sèrie de normatives que són molt concretes, per exemple, la de legionel·losis, i tindrem que llençar una quantitat d'aigua una altra vegada per aquest tancament. Clar, si això després tinguessis la partida de que el govern t'ajuda i t'entén, doncs suposo que l'empresari ho acceptaria una miqueta més. Però és que el govern, a data d'avui, ja sabem tots les poques ajudes que ha donat, per no dir que són bastant minses o ridícules, inclús podria dir jo, comparat amb altres països d'Europa, sinó que, a més, vull dir, a nivell d'impostos, d'inspeccions, de tot, vull dir, t'ho carrega tot, vull dir, ha estat molt poc empàtic, molt poc empàtic. Espero que encara té temps de reaccionar i de solucionar. Veurem ara amb aquestes subvencions europees a veure si rebem alguna cosa. Esperem que sí i que, sobretot, que tot vagi cap a millor, que les vacunes es puguin posar ràpides i que la temporada d'estiu almenys es pugui intentar salvar, com va ser l'any passat, que al final no va acabar anant malament del tot. Perdona. La de l'any passat va anar molt malament als hotelers de la Costa Dorada. Això no sé, Paula, d'on t'ho has tret. Ostres, alguna vegada que hem fet alguna entrevista que em deien que s'havia pogut salvar mitjanament. No, els hotelers, tots els hotelers han fet pèrdues. Vull dir, pensa que en 2 mesos, l'estructuració de l'hotel és molt gran. Aleshores, nosaltres tenim uns costos fixos molt importants. Clar, si tu mires, ho poder obrir 2 mesos, com el que vam poder obrir amb tot un any, els costos fixos se mengen. Vull dir, clar, és que les estructures són molt diferents. I llavors, vull dir, potser els campis van poder treballar una miqueta millor, els apartaments també, però els hotels, vull dir, primer hauríem de mirar la mitja de que van estar oberts. És que, clar, vull dir, donar falsa informació no està bé tampoc, no? Perquè quants hotels van obrir l'any passat de Salou i de Cambrils? M'entens? Quines ocupacions vam tenir? Al juliol i l'agost, quines ocupacions vam tenir? Les ocupacions que van ser les més altes, les que van aconseguir les més altes era el 60% ficant els preus a rebentar. A rebentar. Clar, no. Vull dir, no. La temporada de l'any passat va ser amb pèrdues. Sí, això està clar. Però t'agraeixo molt que m'hagis corregit i que hagis matitzat aquesta dada, perquè és veritat que no, tampoc es pot generalitzar i no podem parlar per tots els hotels i tu ets un clar exemple. Mònica, l'entrevista aquí, molt ràpid, digues, sí. No, perdona, Paula, i una altra cosa, és el mateix que han dit, la Setmana Santa ha estat brutal, però que diguin que els hotels han estat tancats. Sí que hem tingut ocupacions molt altes, ocupacions molt altes de 2 dies, però que diguin quants hotels han estat tancats. Han estat més tancats hotels que no pas oberts. Solament un 15% estava obert, això no ho diuen? No, clar, l'ocupació alta ha estat potser a càmpings o altres tipus de... El tant per cent ja simplement de que ha obert d'hotel. És que és un 15%. És que és un 15% de la quantitat d'hotels que tenim. Per tant, tota aquesta gent està encara en un ERTO. És una situació complicada que esperem que, si tal com diu, a l'agost tenim un 70% de vacunes posades entre la població, doncs esperem que... Això és el que diuen, a veure com es resol. Mònica Massaguer, directora d'aquest hotel, Mònica Hotel Boutique, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per explicar-nos aquest nou concepte d'hotel i també una mica la realitat que viu el territori, el món de l'hoteleria, que al final sempre parlar-ho amb algú que està a primera línia és molt més fàcil. Gràcies, Mònica. Fins la propera. Una abraçada. Adéu, bona tarda.